sobretot en 5 grans temes, han causat durant 3 anys una situació molt crítica, han afectat a milers i milers de mallorquins, i tant en temes institucionals com econòmics, com en temes de serveis socials, en temes de cultura i en temes de medi ambient, el Consell de Mallorca, que a vegades pareix que no pinta res, en aquesta vegada sí que ha pintat, i ha pintat per malament. Jo faré referència molt breument en aquestes 5 línies polítiques que ha duit el Consell de Mallorca i vos faré una pinzellada del que nosaltres pensam del que ha de ser en un futur. En principi, i el primer de tot, perquè d'aquí arranca tot, el Partit Popular ha enfonsat completament el Consell de Mallorca. El Consell de Mallorca sabeu que és una institució ja de per si crítica, polèmica, que té tota una sèrie de components que la fan una institució una mica feble, de dependència econòmica, de situació entremig d'una institució molt forta com el govern, una altra com és l'Ajuntament de Palma. Per tant, el Consell de Mallorca, si no se reafirma així com té el seu estatus legal i institucional, se perd. I que és el que ha fet Anna Maria Salom en el Consell de Mallorca, ha estat enfonsar el Consell de Mallorca, diferent del que han fet els altres consells, que han reivindicat un consell forts i són respectats socialment com el govern de les illes. Aquí en canvi no, el prestigi del Consell ha anat baixant i s'ha anat tornant una institució pràcticament decorativa. No únicament no ha rebut noves competències, sinó que Anna Maria Salom ha aprovat en el Parlament lleis com la llei agrària o la llei que està en aquest moment de debat, el conseller de Turisme, la llei de funció pública, la llei del sòl, que han afectat greument les capacitats i les competències que té el Consell de Mallorca. I al mateix temps ha fet el Consell de Mallorca una defensa jurídica molt feble d'un casos molt importants que li afecten econòmicament d'una manera molt crítica, com és el cas de Can Diumenge, el cas de Son Puig, l'hotel de la Ràpita, el teatre principal. En tots aquests casos que són molt importants, el Consell de Mallorca ha perdut pleit darrere pleit. Nosaltres tornarem a posar la línia que el Consell de Mallorca s'ha de defensar. El Consell de Mallorca és una institució, com tots els altres consells, molt importants per a la democràcia d'aquestes illes, per la proximitat de serveis, per la referència en molt de temes, i per tant nosaltres volem un Consell fort, un Consell que serveixi als ciutadans de Mallorca. En el segon tema que vos comentava, la política econòmica, basta que vegeu una data molt clara. Mentre el pressupost del govern balear ha pujat un 13%, el del pressupost del Consell de Mallorca ha baixat un 20%. Ha fet una llei de finançament, han d'haver 30 milions menys de lo que li toca. Ha augmentat l'endeutament, tant que xerraven ells que nosaltres teníem un endeutament molt gran i havien deixat el Consell endeutat. Ells han endeutat el Consell molt més del que nosaltres havíem fet. La seva política d'inversions, que en el Consell de Mallorca havia tingut una importància molt rellevant. Fixeu-vos que en el 2010 el Consell de Mallorca invertia 124 euros per persona. Ara, en el 2013, el Consell de Mallorca inverteix 54 euros per habitant. Aquesta diferència és molt important. Fonamentalment, les seves inversions són inversions de carreteres, vaja quina ironia, quan se queixen de la nostra herència i l'únic que tenen per invertir és un pla de carreteres que nosaltres els hi vàrem deixar. Zero inversions en serveis socials, zero inversions en estatutaris, sense cap projecte de futur. Això és un tema impressionant. O sigui, mentre que nosaltres els hi vàrem deixar un camí bastant ample per poder invertir i tota una sèrie de recursos i de convenis, ells no estan fent cap projecte de futur. No sé què passarà d'aquí un any, no sé amb quin bombers podrà fer inversions el Consell de Mallorca. Bé, sí que sé amb quin bombers en sort que la Francina Armengol mos transferirà. Nosaltres hem fet un càlcul després de tot el debat de la llei de finançament que el Consell de Mallorca necessita com a mínim 30 milions d'euros més en el seu pressupost per poder fer tot un conjunt de polítiques socials i de polítiques d'inversió. En el tema de polítiques socials, tots sabeu, heu rebut 1.000 de notícies avui i ahir, fa una altra vegada un estudi de Càritas. El creixement de la pobresa a Mallorca i a tot Espanya ha estat brutal, el creixement de la pobresa infantil encara ha estat més forta, i ells, amb aquesta política d'esperar que la recuperació econòmica els hi salvi les pròximes eleccions, han fet una negació
de la profunditat i de la intensitat d'aquesta crisi social i s'han negat contínuament a acceptar noves prestacions, han congelat la renda mínima d'inversió, han congelat la llei de dependència, tenen 800 persones esperant una plaça de residència, han tret serveis a immigrants, han negat una i una altra vegada que no hi havia nens amb problemes de malnutrició, quan ara finalment han acceptat posar menjadors especials a l'estiu. En fi, en matèria de serveis socials han donat una passa enrere històrica, com sempre ha fet el Partit Popular. Els darrers 35 anys el Partit Popular cada vegada que ha governat ha fet una passa enrere en matèria de serveis socials, en matèria de serveis socials públics, intentant que entitats privades o entitats ONGs facin una mica de caritat així com puguin. Respecte a la cultura, que és un tema clau també per al Consell de Mallorca, l'estratègia que han agafat és reforçar tota una sèrie d'entitats i d'activitats culturals i deixar de banda, marginar i enfonsar tota una altra entitats i iniciatives culturals que fèiem nosaltres i que ells han deixat pràcticament mortes. Ja d'entrada varen tancar Ràdio Televisió de Mallorca quan era una institució que, a part de donar feina a 125 persones, era una institució pública, independent, que era un gran difusor del català i al mateix temps era un gran impulsor de tot el sector audiovisual de Mallorca, que han deixat pràcticament mort. Varen treure totes les subvencions que se donaven a productors mallorquins de molt de tipus, han adaptat la llei de funció pública en el Consell de Mallorca, que ha deixat que 1.000 llocs de treball en el Consell de Mallorca no tenen un requisit de català, han deixat que s'enfonsassin institucions com l'Espai de Mallorca, com l'Institut Ramon Llull, han deixat la Fundació Toni Catany abandonada, han pràcticament congelat, sense fer pràcticament res, quantitat d'inversions estatutàries a edificis molt importants a Mallorca, edificis que, a part del seu valor cultural, tenen un gran valor econòmic en el món del turisme, i evidentment nosaltres redreçarem aquesta política i farem inversions estatutaris per a edificis de grans interès i tornarem a donar a totes les veus culturals de Mallorca el seu paper. Finalment, i per acabar, per ser breu, perquè el que important d'avui és el debat que hem de fer després tots, respecte a la protecció mediambiental de Mallorca, sabeu que una de les seves línies innovadores i estratègiques ha estat la d'importar fems, perquè no tenir que ja on es reis tot, és que fa rialles el que han fet, perquè al final havien d'importar fems d'Itàlia, ara la darrera versió és que volen importar fems d'Irlanda, no sé com els surten els números, i el que sí que han fet és han importat petites quantitats de fems de Catalunya, però aquesta importació no té cap significació econòmica rellevant per poder baixar la tarifa. Un altre element del que m'ho vull referir és que la gran oportunitat que també una altra vegada més va ser herència nostra, que va ser deixar la Serra de Tramuntana com a patrimoni de la humanitat, ha estat pràcticament abandonat. Ara volen reviscolar una mica amb una sèrie de subvencions dirigides a entitats i persones de la serra, però evidentment la Serra de Tramuntana és una joia històrica que té una gran potencialitat econòmica, social i turística i l'han deixat abandonada i no han fet res. Evidentment nosaltres redreçarem tota aquesta situació i tornarem a fer un Consell de Mallorca del qual ens sentim dignes i que ajudi a la gent a sortir de la crisi i que ajudi en el món cultural, social i econòmic de les illes, que en aquest moment ha estat castigat, torni a prendre sabó i torni a prendre força.